Com funciona això? Se n'han anat. La Charlotte i els dos compitxis se n'han anat. I qui era la Maria? L'Alba, que fa de caixera i fa de policia. No? L'altra policia qui és? Tu m'has dit. Doncs tu vens amb l'Alba i agafeu aquesta taula i la poseu allà. I vosaltres dos agafeu aquesta i la poseu aquí. Tots alhora, ara ho diem. Sí? S'entén això? D'acord? La Charlotte i els altres dos se'n van? Sí? Ja. I això s'ha de fer sense parlar, sense fer soroll i ja. Sense cobra, eh? Perfecte. Dues cadires, aquí una. Allà pots asseure, per aquí. No sé què asseure. No sé què asseure. I aquesta cadira aquí, allà n'hi ha d'haver tres. No, allà n'hi ha d'haver tres. Sí, no n'hi ha. Perdó, n'hi ha d'haver cinc. Posa el mic, aquesta, que ja la portareu. Va, i ja està. I ara tenen els que hagin de venir. Però on vas tu, Reina? Tu estàs a la escena o no? No. Quina policia ets? Ah, la de l'última escena ets tu. Va, doncs tu te'n vas i tu saps. I com entreu vosaltres? Això què és això? A tu la porta la guarda de seguretat. Seguretat? Tu la portes. Veniu d'allà. Què és això? I no? I tu entres una mica més tard.